Durant aquests dies s'està restaurant la portalada de l'església romànica de l'Assumpció de Coll, datada de mitjans del segle XII. El marc de pedra s'està consolidant i netejant i la porta de fusta original, tot i que modificada, s'ha extret per a restaurar-la, però tornarà al seu lloc un cop acabats els treballs. La porta és original, el que passa és que també hem... s'ha notat, o sigui, hem descobert diferents intervencions que han pogut, han pogut ser dutes a terme al llarg de bastants segles, perquè si partim del 1100-1200, doncs hi ha una sèrie de taulons de fusta que no pertanyen a l'època i que s'han anat d'alguna manera corregint al llarg dels segles. És a dir, quan faltava algun, es feia malbé algun tauló, es tornava a reposar eh, amb certa cura i també intentant imitar l'original. El marc de pedra és típic del romànic inicial i característic dels temples de la Vall de Boí, però els capitells estan decorats amb ornamentació vegetal i figurativa i la pedra utilitzada prové de les pedreres de la zona. Aquesta intervenció forma part d'una restauració més àmplia que es du a terme a tot el temple i que va començar la tardor passada. S'ha restaurat la teulada, el campanar i tota l'estructura arquitectònica en general. L'actuació es finança a través del programa de romànic obert de la Caixa i ja hi ha altres intervencions preparades per iniciar-se. S'està treballant ara a l'església de l'Assumpció de Coll, s'està acabant de treballar també a Santa Eulàlia d'Arilla han de començar també treballs a Sant Joan de Boí i a la nativitat de Durro. I, evidentment, s'està treballant també a Sant Climent de Taul. La idea és que la restauració de l'assumpció de Coll acabi abans de l'estiu i que el temple pugui ser visitable.